El padrí de la 8a edició de l'Encontats, Ramon Besora, ha donat a la Pairia de Balaguer una col·lecció de fotografies de Pere Formiguera. Aquesta sèrie d'imatges, realitzades als vols de l'any 2000, fan referència a diferents moments de l'acció de llegir. Besora ha explicat que les fotografies formaven part d'un encàrrec personal seu al fotògraf i que un cop jubilat ha decidit donar-les a Balaguer, una ciutat on s'ha trobat molt a gust. El fotògraf Pere Formiguera, un fotògraf extraordinari que té obra en molts indrets, en molts museus del món, li vaig demanar un dia que volia tenir al despatx unes fotografies que fos una mica el procés lector, que van des de l'avi explicant un conte, a la falda de la mare, el desig de llegir, i tota la lectura compartida, i acaba amb la lectura d'un avi. Bé, aquest és el procés. El tenia penjat al despatx i un cop jubilat vaig pensar que això havia de ser en un lloc públic i no el tenia a casa. I com que he estat tan a gust a Balaguer, des que van fer padrí els Encontats, he pogut venir, he fet 11 sessions amb nens i nenes a les escoles, he fet una sessió amb mestres i avui em passo ara 4 dies amb activitats diferents i he vist la gran tasca que està fent la Biblioteca de Balaguer, vaig pensar que seria el millor lloc de poder-ho tenir i molt content d'avui que sigui a les parets, just que animi a pujar a la biblioteca, que animi les fotografies, animin el fet de la lectura i el fet de ser lector. La sèrie de fotografies estarà ubicada a l'escala d'accés a l'Altell de la Biblioteca Margarida de Montferrat. Prèviament, Ramon Besora ha assistit a la representació al Teatre Municipal de l'obra El conillet que volia pa de pessic, de la companyia Cacauet Teatre. L'obra, adreçada a públic infantil, està basada en un conte de l'autor. Recordem que Balaguer viu del 20 al 24 de setembre la 8a edició de l'Encontats, el Mercat del Conte i el Llibre Il·lustrat.